noc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam, mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie Les històries de l'osset Faluc. Znam się z dziećmi nie od dziś. Una solució ben senzilla. M'agradaria molt saber si als paraigües els agrada la pluja. Suposo que els ha d'agradar. Però, sigui com sigui, ells no poden dir-ho a ningú, naturalment. Ara, tot seguit, passaré a contar-vos una història de paraigües i de pluja. Bon dia, nina Anna. Se m'ha acudit una idea, va dir la nina Anna amb una veu fresca com la matinada. Podem anar a collir gerds al bosc. Em sembla fantàstic. I avui fa molt bon temps per anar a passejar. Oh, ara es posa a ploure. Era una idea molt bona, i el temps acompanyava també. I ara què? Somiquejava la nina. Se'm desfaran tots els rínxols? Va, no et preocupis. Encara que se't desfacin els rínxols, jo em quedaré amb tu. Gràcies, Faluc. Però no ens quedarem aquí com dos estaquirots tota la tarda, oi? Per què serveixen els paraigües i les botes de pluja? Tan senzill com era. I no se m'havia acudit. Som-hi, doncs. Anem. Com és que estàs aquí sol, plantat com un pal? I què vols que faci? Respongué el gatet. La pluja és bona pels bolets i les granotes, però no pels gats fins com jo. M'he aixoplugat sota aquesta fulla de verdana i així no em mullo. I en comptes de quedar-te plantat aquí sota, per què no te l'endús pel camí? Ah. Gràcies, Faluc. Com és que no se m'havia acudit? Murmulà el gatet, tot marxant. Aquest gat també devia tenir por que se li desfessin els rínxols, se'n rigué la nina Anna. Fixa't en aquest parell, nina Anna. Amic ratolí, no puc suportar veure com et mulles, va dir el ratolí que portava el paraigua. Agafa el meu paraigua i protegeix-te de la pluja. No, que et mullaràs. Sisplau, fes-ho per la nostra amistat de ratolins.
Estimat germà, se'm trenca el cor de veure tant xop. Doncs, saps què? Més val que ens mullem tots dos, exclamà l'altre ratolí amb veu patètica. Sí. Estimats ratolins, amics meus, em sembla que tinc una bona solució pel vostre terrible problema. Poseu-vos tots dos sota el paraigua. És prou gros per protegir-vos a tots dos de la pluja. Proveu-ho. Tan senzill com era, exclamà el primer ratolí admirat. Tan senzill, repetí el segon ratolí. No se'ns havia acudit. Gràcies, Faluc. Adéu, ratolins. A reveure, bona sort. Ah, ha parat de ploure. Els gerds ens estan esperant. Que bons que són. Me'ls menjaria tots. Cedir el teu paraigua a un amic que no en té és un acte de generositat.